la germandat dels cavallers de l'ordre dels fallers de Soca. ¿Fallers de Soca? Ui, si este no és. Heus ací, fallers, que vos presenteu davant este sant tribunal de la Inquisició per ser jutjats pels següents càrrecs. Per considerar-se amos i senyors del trànsit de places i carrers. ¿Nosaltres? Si no pita no passa, si no pita no passa, si no pita no passa. Per abusar de l'himne fins quan... Què li passa? Que m'estic pisant! Vaja! Per abusar de l'himne fins quan van a pixar. Ja estic. Pareu l'himne! Per deixar la falla sense ninots la nit de la cremà. Per fer impossible la circulació. Per reunir-se fins per anar al bany.